Hola, em dic Patri i faig quart de logopèdia. Vaig decidir començar aquest grau arrel d'estudiar el cicle superior d'integració social i després d'estar aquí i de veure com funciona la carrera m'he adonat que, bueno, que hi ha moltes coses a part de la parla, el llenguatge, pronunciar la R, com per exemple coses molt importants per la nostra salut i que a vegades estan una mica oblidades com són la veu o la deglució i que també són importants. I bueno, crec que si ets una persona que li agrada parlar amb les persones, estar amb els demés i té una sensibilitat especial per entendre que hi ha persones que no ens comprenen o que els hi costa una mica més de dir-nos el que ens volen dir i a més t'agrada el món de la salut, aquesta és la teva carrera. La logopèdia és una professió apassionant, dedicada a la salut i el benestar, d'aspectes tan importants com la comunicació i el llenguatge. A l'Autònoma, el grau de logopèdia us proporcionarà una formació sòlida per poder exercir la professió en diferents àmbits, com centres sanitaris i hospitalaris, centres d'atenció precoç, gabinets, escoles, etc. Això és així perquè les classes les impartim tant professionals de la logopèdia com professorat especialitzat en àrees de psicologia, de medicina, de lingüística i educació. A més, otorguem molta importància a les pràctiques externes que podreu realitzar al llarg de tot el grau. Acabem batxillerat i què fem? Bé, doncs logopèdia és una opció. És una opció molt vàlida, de fet. És una carrera amb una vessant clínica i una vessant educacional que ens obre molt les portes. Quasi tots hem tingut algun cosí, algun germà que ha anat a logopeda perquè no sabia dir la S, o no sabia dir la R, o potser tartamudejava, però la logopèdia en realitat va molt més enllà de tot això. Podem treballar també amb trastorns de veu, amb trastorns de la deglució, podem treballar amb trastorns del llenguatge, òbviament, amb dislèxies, amb sordeses. I bé, jo vaig triar l'Autònoma perquè l'Autònoma ho comparteix entre la Facultat de Medicina i la Facultat de Psicologia. Això també em va permetre que tingui un professorat bastant intensificat en cada matèria i si hi ha alguna matèria que t'interessa més, doncs pots aprofunditzar una mica més, no? L'Autònoma també m'ha permès marxar a l'estranger. Jo vaig fer un Erasmus a tercer de carrera i a Londres i llavors vaig fer un intercanvi internacional a Califòrnia a l'últim any, que vaig allargar una mica més. Durant aquests intercanvis vaig créixer molt com a persona, vaig conèixer moltíssima gent de moltes cultures diferents i vaig aprendre a treballar també de diferents maneres, perquè bueno, professionalment també creixes molt, veus com és la manera de treballar dins de cada país, dins de diferents àmbits, amb diferents cultures. I això també em va permetre descobrir la recerca. Als Estats Units vaig començar amb recerca i segueixo fent recerca. És molt important que quan treballem amb persones estiguem actualitzats i que treballem sobre unes bases fermes científiques i per tant és important que també ens anem ficant una mica en recerca, tot i ser logopedes. Llavors jo actualment combino el que és la meva feina dins de la disfàgia com a clínica i com a investigació.